penso que les infermeres sempre han estat liderant el que és la vacunació, ja no només la vacunació de la campanya Covid, sinó, si pensem, o sigui, des de la pròpia consulta, no?, que som les infermeres qui expliquem, qui administrem les vacunes, qui fem tot el que comporta l'acte vacunal. També tenim les campanyes de vacunació escolar, la campanya de la grip, i ara la campanya Covid, doncs, ha fet visibilitzar-nos més com la infermera que fem, no?, tota aquesta tasca en l'acte vacunal. Des de l'inici, les infermeres són qui van liderar tota la vacunació en les residències, no? Després, quan la vacunació va estar en els equips d'atenció primària, les referents de vacunes dels equips d'atenció primària són, no?, qui estan també portant, com la resta de vacunes, tot el que són, no?, l'organització, l'administració, etc., de les vacunes, i els punts de vacunació poblacionals també hi ha les infermeres que estan liderant. A més, fora del que veiem, no?, tota la logística i tota l'organització, tots els dubtes que hi ha darrere, no?, que no es visibilitza, doncs hi ha moltíssimes infermeres que estan duent a terme aquesta tasca. Per tant, jo penso que som un dels col·lectius que més implicació tenim amb la vacunació. Sobretot ha sigut la capacitat d'adaptació i improvisació, perquè els protocols canviaven constantment, llavors adoptaves una estratègia i en qüestió d'hores l'havies de canviar. Però la importància jo crec que rau en el treball en equip, també en el treball i la col·laboració de totes les companyes que s'hi han bolcat, s'hi han dedicat. Estem vacunant en un moment de situació de pandèmia i per tant això té molt més ressò. Les característiques que tenen les vacunes, no?, i doncs ens ha implicat, doncs, molta més formació, no?, molta més destrès amb tot el que és l'administració i la preparació, etc., de les vacunes, i per tant, doncs, ha sigut diferent o molta més feina, doncs, per totes les infermeres que estem duent a terme la vacuna. Bueno, un referent de vacunes de l'ICS és una infermera, jo soc infermera, i bueno, el que faig sobretot ara des dels últims 6 mesos amb la vacunació Covid, em dedico només a la campanya de vacunació i de lideratge de vacunes a l'ICS. Sobretot el que fem és compartir coneixement amb la resta de companys, fem formació, acompanyo i escolto les necessitats que tenen els meus companys i intentem, pues, dur a terme millores en tot el que és l'activitat de la vacunació en general. S'encarrega principalment de la logística de les vacunes, així com també el control de l'emmagatzematge per tal de garantir una qualitat i seguretat d'aquestes. I llavors també ets com una mica el punt de referència de tot l'equip, no?, si es té alguna mena de dubte en quant a pautes de vacunació per certes patologies o això. O sigui, reconeguts ho som, potser no tan visibles, no?, com a col·lectiu, i possiblement una part som nosaltres que no ens fem visibilitzar prou, no? I jo penso que, bueno, és un camí que ens queda per recórrer. Crec que estem demostrant dia rere dia, i no només ara, sinó amb totes les tasques que fem infermeria, en potenciar aquesta visibilització i que som un col·lectiu, que som un pilar fonamental en aquest sistema. Sí que és cert que, mica en mica, anem guanyant en quant a reconeixement de competències, però també penso que aquestes responsabilitats d'alguna manera ja les assumien prèviament però no estaven reconegudes legalment o socialment. És superimportant és que nosaltres ens ho creiem i que nosaltres som un col·lectiu, que som nosaltres i que no depenem d'altres col·lectius i que ens hem de considerar que tenim les competències per fer-ho, que som uns professionals que podem ser autònoms. Bueno, jo veig la infermera del futur com un col·lectiu més infermera basada en l'evidència científica, no?, com una ciència, i una infermera, pues, també, pues, que pugui ser líder, que pugui aconseguir un lideratge, que sigui una infermera emprenedora. Jo espero que sigui una infermera empoderada i totalment autònoma, però sobretot que es pugui visualitzar més la seva tasca. El lideratge d'infermera jo crec que és compartir coneixement, saber escoltar i tenir sobretot aquesta visió que tenim integral de la situació, no? Que no ens enfoquem només en una cosa, sinó que sabem tenir aquesta visió. I en el propi ciutadà o en el propi pacient, doncs també crec que amb el lideratge tenim aquesta visió molt més àmplia de les situacions. Jo penso que el lideratge infermer, un bon exemple i un clar exemple és això, liderar una campanya de vacunació de forma massiva enmig d'un context de pandèmia.